Jo no us dic que sigui fàcil la nostra proposta, no ho és, però és possible. I sobretot és una proposta que ens fa més lliures, que ens fa a dones i a homes més lliures. Perquè avui una societat 50-50 el que fa és la dona més lliure. I la dona més lliure perquè es pot realitzar. Però una societat 50-50 els fa a les dones i als homes també més lliures, perquè ens permet compartir la cura dels infants, la cura de la gent gran, la vida. Ens permet compartir la vida, que d'això es tracta. Aquest és el problema, que aquesta política de xecs que ens proposa Artur Mas el que planteja és que la dona triï, i triï quedar-se a casa. I això el que expressa és un model de societat, amb menys drets i amb més xecs, amb menys drets i amb unes dones molt menys lliures. I el que busca amb aquest model de societat és que la dona es quedi a casa. Si fa o no fa, com el papa, la dona es fa lliure amb la feina i la llar. Si fa o no fa, com el papa.